Bé, penso que ha sigut un partit ajustat en tots els aspectes. Si bé és cert que ens ha faltat un xic de precisió o ens ha sobrat una mica de precipitació en algunes fases del partit, sobretot a la primera part. No obstant, els últims 10 minuts, amb el canvi de defensa i l'alternança de zona, penso que tàcticament les hem superades, hem sigut capaces de generar el 2-1 i els últims 2-3 minuts i fins i tot a l'últim minut i mig amb la superioritat del 54 les hem tingut. Al final els detalls marquen la diferència. Faltant 30 segons amb el 54 fem un pal que hagués significat el 2-2 i sumar un punt important. Ens anem una mica frustrades perquè amb la sensació dels últims minuts penso que l'empat era bastant just, però al final això és el que lliga, és la màxima competició i no queda altra que seguir.